nit, senyor Álvarez. Bona nit. I jo que em pensava i m'havia cregut que vostè ja havia dit que seria l'última vegada que es presentava a les eleccions, és cert que havia dit a Catalunya, i es guardava la carta de dir perquè després em presentaré a Madrid. Doncs la veritat és que en realitat jo pensava que acabaria a l'abril, però tot un seguit de circumstàncies finalment m'han portat a tornar a presentar-me, en aquest cas, al Congrés de la Confederació. Per què en un moment que tot el que és català presenta uns grans recels a nivell espanyol, encara que vostè sigui asturià de naixement, però tothom el té per el català, creu que pot guanyar un congrés de la UGT? Doncs, efectivament, tothom em té per català, soc català, porto més de 40 anys vivint a Catalunya, i és un repte també això per mi, però en tot cas jo he de dir que fins al dia d'avui he tingut l'oportunitat de parlar amb moltíssimes organitzacions del meu sindicat i hi ha una mica de fàbula en relació amb això. Jo he trobat companys i companyes que s'estimen Catalunya i sobretot s'estimen la UGT de Catalunya, i això és una de les coses que m'ha animat més a iniciar aquest camí, que ha de significar una renovació en profunditat del sindicat, que ens ha d'ajudar a actualitzar la vida de la nostra organització, i encara que per alguns pugui semblar poc creïble que un senyor que té 59 anys i que ha estat 26 anys de secretari general de la UGT de Catalunya pugui aportar aquesta dosi necessària per reactivar el sindicalisme, doncs jo crec que col·lectivament amb un equip de persones ho podem fer. Vostè diu que té uns 330 avals i el seu rival, Miguel Ángel Cilleros, en té 270-280. Vostè acaba de dir que té 59 anys, el seu contrincant 40. Cándido Méndez ha dit que el perfil ideal seria per algú que tingués entre 45 i 55. Molt hàbil, perquè no hi entra cap dels dos, no? Un per més i l'altre per menys. Bueno, jo crec que això formarà part de les anècdotes del procés del Congrés. Lo important és que el sindicat s'ha obert un procés, jo crec que molt interessant de debat, de reflexió, del moment que vivim, de les propostes que hem de situar. La gent que està treballant amb mi aquesta candidatura, que es presentarà amb mi, perquè torno a dir que la meva és una candidatura molt col·lectiva i col·legiada, doncs crec que tindrem l'oportunitat de convèncer els delegats i les delegades. En realitat jo tinc més del 50% dels avals, però avals no vol dir vots. El Congrés comença obert, cada persona que participarà al Congrés tindrà la possibilitat i la llibertat de votar qui cregui que pot fer millor feina, millor tasca al sindicat durant els propers 4 anys, i és en aquest sentit, amb el sentit que ens dirigim. Jo sóc bastant contrari a entrar en polèmiques que no entrin en el fons. Josep, vostè ho sap, a mi m'agrada parlar del moment que viu el sindicat, de quins són els reptes que tenim per endavant, cadascú que expliqui els seus, i a partir d'aquí els delegats han de triar. Segurament dic això també perquè nosaltres efectivament tenim un projecte pels propers 4 anys per a aquest sindicat. De tota manera, el moment que viu el sindicat, no sé la UGT, gosaria dir, purament com a observador, que els sindicats viuen un moment molt complicat, si més no de cara a l'opinió pública. No sé si més amunt o més avall, però en tot cas en condicions d'igualtat, amb el moment que viuen des d'un punt de vista de credibilitat i de proximitat als partits polítics. Se senten vostès víctimes d'això? Bueno, jo crec que el sindicalisme té dues vides, no? Una és la vida al si de les empreses, que està funcionant bé. La UGT de Catalunya té prop de 20.000 delegats i delegades a les empreses que cada dia esmorzen amb els seus companys, que han tornat a ser escollides. I una altra cosa és la vessant del sindicat a la societat, i hem de reconèixer que des del punt de vista del pes social el sindicat ha minvat en els últims anys. I no sé si com a conseqüència de la situació política, però en tot cas jo crec que hem de posar les bases perquè aquesta situació es pugui revertir i efectivament el sindicalisme torni a retrobar-se plenament amb la societat, i jo crec que això ho farem sobretot si parlem de les coses de la gent. Vostè sap que no fa massa mesos vaig presentar el seu programa, aquella proposta de més de 55 anys, la presentàvem des de Catalunya, ara la presento des d'Espanya. Hi ha 1.200.000 treballadors
de més de 55 anys que estan a l'atur de llarga durada, que no trobaran feina, que si no trobem un pont per la seva jubilació finalment perdran bous i esquelles amb la seva pensió. El contracte relleu és un altre dels objectius que hem de situar una altra vegada als 60 anys per a aquelles persones que estan treballant, que han de reduir la jornada seva de treball i que pugui entrar un jove a ocupar el seu lloc de treball amb un treball fixe i amb un salari digne. Vull que a Espanya puguem parlar d'indústria. Espanya necessita un pla estratègic per la indústria. Sense un pla estratègic d'aquestes característiques no en podrem sortir, o coses tan importants com parlar de les polítiques socials i de la necessitat que no siguin excloents. En aquests moments hi ha molta gent que ens està escoltant, que està aturada, que cobra 426 euros del Ministeri perquè no té cap mena de prestació i que és incompatible amb qualsevol altra prestació. Hem de preparar el país del segle XXI i el país del segle XXI, si més no al començament hi ha una qüestió que serà absolutament ineludible abordar, que és que hi ha gent que treballa per continuar sent pobre, i en aquest sentit podem copiar del que passa a Alemanya o en altres països, que hi ha ajuts per gent que encara que estigui treballant no pot pagar el lloguer. És amb aquesta línia i amb aquest camí amb el que crec que ens retrobarem amb la societat. Però la societat, de moment, a vostès, si estan en crisi com els partits, és perquè els veuen sistema, i la societat està cremada amb tot el que soni a sistema. I si paral·lelament veiem que aquesta acció política, que vostè diu que el sindicat, si vostè guanya, ha de tirar endavant, ho ha de fer, òbviament, en col·laboració amb les empreses, però amb el suport del govern, vostè ja veu que els seus amics socialistes pacten amb Ciutadans. I en què han cedit més els seus amics socialistes en el pacte amb Ciutadans? En tots els esquemes socials. Bueno, vostè ja sap que jo d'amics tinc a tot arreu, no només amb un partit, i això que he fet a Catalunya, en tota ciutat també el podrem visualitzar a Espanya. Jo vull un sindicat que sobretot valori a les forces polítiques per les propostes que fan. És evident que en aquests moments a mi m'agradaria una majoria que fes paraula als programes que han presentat i, per tant, que poguessin fer un gir cap a l'esquerra, derogant la reforma laboral o aprovant coses com les que he parlat abans pels majors de 55 anys. Però, en tot cas, jo crec que el sindicalisme avui el que ha de fer és arrelar-se a la societat. Només aconseguirem sortir d'aquest pou si som capaços de poder fer propostes que la gent les faci seves i que alhora puguin obrir-se camí des del punt de vista polític. És en aquest sentit, amb el sentit que hem de treballar. Nosaltres no som sindicats del sistema. En tot cas, per nosaltres, el sistema no és un objectiu, el sistema és un mitjà. I si aquest mitjà, com s'està posant de manifest en els últims temps, no funciona, doncs haurem de canviar el mitjà, perquè el que nosaltres volem és que la gent pugui viure en millors condicions. La Pilar Rahola està frisant per fer-li una pregunta perquè diu que fa temps que no el pot abraçar. Ja sap que la Pilar Rahola fa molt temps que va deixar de portar una pancarta sindicalista. Per tant, que ara la vulgui treure amb el seu amic Álvarez, estaré encantat. Pilar. No, el que passa és que jo crec que és una bona notícia que algú que té la sensibilitat catalana que té l'Álvarez arribés a liderar el sindicat a nivell espanyol, perquè com a mínim tindríem un interlocutor que seria sensible, més enllà dels temes sindicals, al tema català, que no és cosa menor, tal com estem. Però a mi m'agradaria, Pepe, que et mullessis una miqueta més, perquè he tingut la impressió que, hàbil com ets dialècticament, t'has escapolit de l'escomesa i no has acabat de concretar el gol. Tu estàs a favor directament i demanes explícitament al Pedro Sánchez que faci un pacte amb Podemos i es deixi d'ultraliberals de Ciutadans? Bueno, jo crec que el que necessitem és un pacte amb l'esquerra més ample. Amb Podemos només no tenim prou. I en aquest sentit crec que està una immensa majoria dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país que ha votat aquests partits. Però, en tot cas, a mi m'agradaria arribar. Dissabte clausurem el Congrés, divendres votarem, i potser aquell serà el moment de començar a situar quina és la posició que la UGT ha de mantenir. En aquests moments el sindicat té una direcció, però jo no amago que el sindicat el que vol és polítiques que girin, sobretot des del punt de vista econòmic, i que ens apropin
aquestes necessitats que té una immensa majoria de la ciutadania. Aquest país no pot continuar dient que sortim de la crisi quan en realitat les dades ens diuen que cada dia hi ha més gent que té més dificultats per poder arribar a final de mes. Aquest país no pot dir que sortim de la crisi quan en realitat cada dia hi ha més gent que es contracta per 4 hores o senzillament està treballant a les empreses sense cap mena de contracte. És en aquest sentit, en el sentit que nosaltres hem de demanar respostes als partits polítics. I segurament en el futur també ens hem de ficar menys amb les combinacions, perquè si ens fiquem massa en les combinacions segurament que perdrem part de les nostres essències com ha passat amb el passat. El senyor Álvarez és tan hàbil que en aquest moment no, saps què està fent? S'està convidant per ser aquest programa dilluns, després que l'hagin elegit, i així aquell dia es podrà mullar més. M'està dient això o no, senyor Álvarez? Doncs estaré encantat de poder estar al programa dilluns. I parlarem més a fons. I dilluns podrà, clar, perquè ara està en campanya. I ara, a veure si hi ha una part dels militants... O sigui, li deu coure el pacte amb Ciutadans, li deu estar coment, però jo coneixent-lo, deu estar pensant que estan fotent els meus amics socialistes. Però és que ara està prudent perquè està en campanya i tot això ho sabrem dilluns, a partir de dilluns. Tot això ha estat prou complicat, eh? Tu que ets molt clar parlant, no has estat gens clar avui, eh? T'has escapolit, eh? No m'he escapolit massa, però jo crec que durant aquests dies que les coses no han estat fàcils. Una part de la dreta cap a la ultra espanyola és obvi que no veu un català dirigint la UGT, només cal veure algunes de les coses que es publiquen i és evident que hi ha alguna gent del sindicat que tampoc ho fa, jo crec que més per tacticisme que per una altra cosa. Però, en tot cas, jo estic contentíssim de la campanya que he fet visitant totes les comunitats autònomes i veient que jo crec que les coses estan bastant millor del que pensem. De tota manera, vostè ha descobert que globalment a Espanya, no dic que no la conegués, però una cosa és conèixer-la per anar a donar suport a amics i coneguts i una altra cosa és conèixer-la per patir-la directament i ser-ne protagonista. Espanya, per un català en aquest moment, és més dura del que era, correcte? Això en tota seguretat. Només cal dir que la UGT de Catalunya mai havia tingut un secretari general a la Confederació que fos català. Senyor Álvarez, molta sort, moltes gràcies. Li vols dir alguna cosa? Li vols desitjar sort o tampoc, Pilar? No, li vull desitjar sort sense cap mena de dubte, perquè és un tipus collonut, el PP, només faltaria. I, a més, estic convençuda que és dels que construeixen ponts i dels que permeten que hi hagi una interlocució i derriben d'alguna manera murs. Per tant, i tant que seria ara no sé si li estàs fent cap favor per la campanya, perquè si començo a dir per les xarxes Pilar Rahola, la independentista i redenta Pilar Rahola, da su apoyo a Pepe Álvarez, estan ensorrats, senyor Álvarez. Estos que lo dicen así no nos ven. ¿Cómo que no nos ven? Nos ven todos. Sí, algú ens veurà. Algú ens veurà. Doncs Pepe, res, no et dono suport, que et vagi molt malament. Tu ja saps que jo te tinc una gran estima i una gran apreci i això és el que compta. Exactament. Senyor Álvarez, moltes gràcies, molta sort, l'espero dilluns que ve. Tant si guanya com si no. Si guanya per celebrar-ho i si no per preguntar-li si el fet de ser català l'haurà castigat. Doncs moltíssimes gràcies.